Bueno, aquest tema sí que sí, jo crec. Ens tirareu un cable o no, tio? Ojito, tio, no és vendre, és difondre, és ser real i no confondre, no és pillar un producte popi, és confondre, no és la tele, és que la penya digui... Ole! Ahí està, família, sí o no? És que la penya digui ole. Sí o no, gent? Ole! Com vulgueu. Es compadre,